Què t'has pensat bé, aquest judici? Tu també? No vols dissuadir-me de la meva decisió? Per tots els déus, és que tu també t'has fet cristià. No diguis bajanades, Emilià. Saps que sempre t'he estat fidel. Fins i tot a la religió. Encara que em sorprèn la sinceritat de la teva devoció als déus. D'acord. Tens raó. Per mi els déus són Roma. El poder, la força, el prestigi. Tots ells recobren unitat en la divina figura de l'emperador. I els cristians, si no veneren l'emperador com a déu, atenten contra aquesta unitat. Ai, Emilià, t'estàs fent vell. I com la majoria dels polítics que heu servit a l'exèrcit durant molts anys, pretens exterminar els enemics de Roma en lloc de transformar-los en profit de l'imperi. Ai, la dèria de la unitat. La veritable unitat es troba a fer progressar les nostres estructures d'acord amb els temps que corren, però no en cops d'estat, amb l'anarquia militar, amb emperadors que duren 4 dies, amb crisi als nostres camps i a les nostres ciutats, amb bàrbars que no troben resistència a les nostres fronteres. No, Emilià, no. Roma no pot governar el món amb les seves enyorances, amb els seus models envellits. I què vols dir amb tot això? Doncs et vull dir que els cristians són una massa immensa de gent estesa per tot l'imperi. Estan ficats a tot arreu. Recorda que a l'inici de l'imperi, Valerià era considerat tot un benefactor dels cristians i casa seva n'era plena. És que són de totes les classes socials. Bé, a casa teva i perdona, no perdona, tens l'exemple més clar. Com més els persegueix, més es multipliquen. No creus que cal fer-los nostres? Mira, a mi tant se me'n dona tenir com a patró d'unitat la figura divinitzada de l'emperador o la creu d'un jueu. Deixa de parlar així, Pròcul. Sembles un traïdor i potser al final t'hauré de jutjar a tu en lloc del bisbe. A la meva edat, res no em fa por, i menys tu. Ets amic meu i per això t'aconsello. Encara que els bons consells ja veig que sovint no agraden. Mira, Fructuós és molt popular a Tàrraco. No només entre els cristians, sinó també entre els que no ho són. Allà on no ha pogut arribar la nostra política social, ell ho ha aconseguit. Ha donat de menjar moltes famílies de la nostra ciutat sense tenir en compte la seva procedència, la seva filiació o la seva religió. El poble l'estima, Emilià. I això, un bon governant com tu no ho pot ignorar. Començaràs a construir una cadena que el dia de demà lligarà el poder de Roma a Tàrraco per ensorrar-la en un tres i no res. Prou! He dit que prou. Fructuós haurà d'adorar l'emperador. Ell serà responsable de la seva vida i dels seus acompanyants. Emilià, els presoners són a l'avantsala. Que comparegui Fructuós. Que comparegui Auguri. Que comparegui Eulogi. Són aquí. Ja saps que han manat els emperadors? No ho sé què han manat. Jo sóc cristià. Han manat de donar culte als déus. Jo adoro l'únic Déu, que feu el cel i la terra i totes les coses que hi ha. Saps que hi ha déus? No ho sé. Ja ho sabràs després. Quan no es dona culte als déus, ni s'adora les estàtues dels emperadors. Homes com aquests són de qui es fa cas. Aquests són els temuts, aquests els adorats.
Tu, no facis cas de les paraules de Fructuós. Jo adoro Déu omnipotent. I tu, també adores Fructuós? Jo no adoro pas Fructuós, sinó aquell qui Fructuós adora. Ets bisbe, tu? Ho soc. Ho fores! Que sí que m'has vist a l'amfiteatre, avui mateix.